Què passa, Camp Nowers? Com esteu? Bueno, moltes novetats. No he pogut fer vídeos tota la setmana perquè he estat de viatge, he estat fora de feina i portem moltes novetats. Si no us voleu perdre una cullera a Vivalba, per molt que sigui dissabte i hi hagi poca gent, les novetats del Gol Nord i moltes altres cosetes que realment val la pena veure. No us perdeu el vídeo i vinga, va, com sempre, comencem des del balcó. I aquí comencem a peu de balcó per anar repassant les cosetes que han anat passant aquesta setmana. Tenim bastantes novetats, moltes novetats. Avui pel matí han començat a treballar ben d'hora, cap a les 9, 10, i ara sí que ja és més, cap al migdia, ja veiem que hem anat parant. Però bueno, començarem fent un repàs de totes aquestes coses que han anat passant aquesta setmana, totes aquestes novetats, les bigues que han anat col·locant, i també per tota la zona del pàrquing, tota aquesta zona del pàrquing que tenim aquí a la dreta, totes les modificacions. De fet, encara tenim alguns treballadors. Ara mateix dissabte, aquí els tenim, acabant de revisar 4 coses. També abans teníem els nostres col·legues topògrafs per aquí, però ja han marxat i també li estaven donant bastanta canya a la zona de la ferralla, a la zona on tenim aquest muntatge d'estructures, allà al costat de la masia. Però bueno, ja ho veurem després també. Comencem el repàs per l'interior. Aquests dies han estat fent bastanta feina en tot el que correspon a la zona aquesta, aquest accés entre tribuna i Gol Nord. Veiem com ja tenen aquesta part, aquesta escaleta petita que no tenien feta els altres dies, preparada per col·locar els plafons que arribaran fins allà. Amb això guanyarem doncs, més o menys unes 3 localitats per cada nivell. Així que prou bé. I també veiem com per l'interior han anat traient material. Cada cop tenim menys material. Per la part de l'esquerra tenim menys contenidors i veiem que hi ha més espai. Així que també per tota la zona de la grada, allà que és on hauran d'anar els vestidors nous, veiem com també aquesta zona on han formigonat aquests dies, veiem aquesta manteta que és la delimitació dels nous accessos. Diria que no, però alguna part han hagut de rehabilitar per allà. Veiem aquí també aquests 2 graons o aquesta zona que òbviament no estava feta abans i sí que han anat avançant aquests dies. Són petites coses que no veiem normalment des de fora, però aquí també tenim tots aquests panells de formigó ja preformats, que són els que hem estat col·locant, per exemple, en tota aquesta zona de l'estructura. Doncs es tenen allà acumulats, probablement, per començar-los a col·locar per tota l'estructura que dona el córner amb tribuna i amb Gol Nord, així que molt bé, és molt bona senyal. També podem fer un repàs a la grada. Aquests dies que ha estat plovent es veu molt el canvi de tonalitats. Veiem com per tota aquella zona encara tenen bastant material, com estan treballant en aquests accessos. Veiem els canvis de color, per exemple, aquí, d'aquests accessos que a poc es van realitzant i que podem veure en tota la part de la grada de tribuna, per exemple, com anar modificant el color i com, cada dia més estem més a punt de tenir tot complet, tot el tractament impermeable col·locat i ja tot finiquitau. I llavors ara també anem a donar un cop d'ull a tota aquesta zona. Aquesta zona que ja també està plena de ferralla. Veiem com han anat pujant les estructures. Després intentarem baixar al carrer a fer un travelling per tota aquella zona i la zona del Gol Nord. Avui que no hi ha treballadors, no hi ha tant rebombori. Mira, ja veiem uns quants que surten de l'interior. És això, és dissabte i les feines interiors es continuen fent. N'hi ha moltes que es continuen realitzant per anar avançant. Ja us dic que aquest matí mateix hem vist pujar gent sobre les grues per anar fent aquestes operacions que es poden fer sense causar gaire soroll. I llavors continuem per aquesta zona d'aquí, per la zona del pàrquing. Veiem tota la canya que han estat donant aquests dies. Veiem com
aquestes parts de totes les canalitzacions fetes i preparades també per tirar aquest formigó i deixar-ho tot tapat. Han col·locat aquest formigó de neteja en aquestes parts d'aquí i veiem com que perquè hagi hagut de passar la grua per anar, la pala excavadora per anar traient tot el material que teníem contra aquest lateral, han hagut d'anar aixecant tota aquesta ferralla que sobresortia i que haurà de formar part de tota aquesta estructura, tota aquesta base que aniran realitzant per aquesta zona d'aquí. Així que ja pràcticament tot això ho tenen preparat per col·locar segurament el formigó de neteja i deixar cobertes aquesta canalització, per exemple, la coberta per aquest formigó. El que passa és que per tota aquesta baixadeta, clar, tota aquesta part no la vèiem perquè la pala excavadora, durant aquests dies que jo he estat treballant i no he pogut fer vídeo, hem vist com ha anat retirant tota aquesta terra d'aquí, com ha anat retirant tot aquest material, i un cop ha quedat aquesta baixada retirada, aquí tenim el resultat. Veurem després tot el que veiem des d'aquella zona d'allà, ja baixarem a donar-hi un cop d'ull, i com cada cop tenen més també aquesta part de maternitat preparada per començar també probablement amb la retirada del material. Ja diria que tota aquesta part ha d'anar fora. Però bueno, encara, mira, allà tenim encara 2 treballadors, continuen allà mirant-s'ho. I anem repassant aquest lateral, que en principi també van comentar que volien fer un dels accessos per aquesta zona d'aquí. Veiem aquelles valles que estan fora, tot li donarem un cop d'ull. I mirem aquí l'estructura, per exemple, que han muntat per accedir des de la meitat del camí, la meitat del trajecte, no haver de donar tota la volta, i probablement perquè també tard o d'hora començaran a retirar aquesta baixada d'aquí, o ja directament potser per aquella zona d'allà tenen també col·locat material, estan realitzant tasques i no poden accedir a tota aquesta zona d'aquí des d'aquella part. Així que, a poc, veiem com també tota aquesta estructura del pàrquing ja va creixent, veiem com han formigonat molta part d'aquesta planta menjú, és espectacular, allà tenen panells d'encofrat preparats, veiem com han realitzat aquestes estructures, aquests topalls circulars. Sembla que estiguin a prop de la grua, però no, encara estan bastant lluny. Encara queda molt per arribar fins a aquesta grua, i després quan fem el travelling podem veure com així la grua de l'esquerra, sí que tota aquella part d'allà podem veure com l'estan tapant amb aquests panells encofrats. Per exemple, tota aquesta zona d'aquí veiem com han anat també augmentant. Tenim ganes que comencin a col·locar la ferralla, ja que hem vist que han augmentat molt tota la zona, tota aquesta part dels panells d'encofrat. Mira, aquí tenim un preparat per continuar, i aquí veiem aquests pilars que ja han desencofrat, preparats per col·locar-li a sobre el pis que els hi manca encara. Així que ja tenim ganes de veure-ho. Tota aquesta part pràcticament està acabada, i veiem com també aquesta part de l'accés també hi han anat col·locant aquests pilars, que aquests dies no hi eren. Totes aquestes estructures que són més grans de lo normal, veiem aquests pilars que pràcticament són d'alçada de 2 pisos, igual que aquests d'aquí són més petitons i estan a l'espera de que arribin tots aquells panells d'encofrat. Ja podem veure que aquesta zona d'aquí no hi ha pis intermig, o sigui que aquesta serà una bona distància soterrada un cop hi posin el pis que hi pertoca, que seria el pis de l'alçada del camp, que és on tenim aquest creuament de ferralla. Però bueno, a poc anirem a veure com es desenvolupa tota aquesta part, i diria que des d'aquesta part ja no hi ha gaire cosa més a comentar. Bueno, a part de que sempre està bé comentar tota la part de la balconada, que ha anat creixent, tota aquesta estructura, com veiem, tot aquest córner ja està realitzat, i a falta de col·locar-li aquesta part d'aquí al mig, també en tenim tot aquí, quasi, fins just al mig del gol sud. O sigui, tenim bastanta estructura ja connectada, bastanta balconada col·locada, cada cop ja ho tenim més enllestit, i ara sí, vinga va, anem cap allà.
I ja estem aquí, ja hem baixat aquesta part del córner per veure ara sí totes les modificacions d'aquesta setmana. Com veiem per aquesta zona, la mossegada que li han fet a aquesta part, a aquesta baixadeta, justament el que comentàvem ara des de dalt, tota aquesta mossegada, veiem com han anat realitzant totes aquestes operacions de retirament de material, han anat retirant i ara veiem tota aquesta ferralla, totes aquestes parts d'aquesta base, aquesta planta menys 2, que ja està ben consolidada, amb aquests pilars sortints perquè li posem la menys 1, com han anat retirant tot el material que tenien a baix, com han anat col·locant també aquest primer formigó de neteja i les operacions aquestes, tota aquesta canalització probablement d'aigües fecals o de qualsevol altra cosa que no sabem el que és. Si algú sap de què és, ho pot deixar als comentaris. Que tot això quedarà cobert un cop li col·loquin el formigó de neteja. Estem una mica espessos, que és dissabte. Bastant impressionant. I exactament aquesta part, aquesta zona de menys 1, on aquest matí veiem topògrafs verificar tota aquesta part de l'estructura. Així que podríem dir que està correcte. I ara, després de fer una panoràmica, anirem tirant cap a la part del lateral. Encara que també podem comentar justament el que comentàvem des de dalt, però no es pot veure aquesta visera, aquest primer nivell. Veiem allà encara la mossegada que queda per cobrir, però tenim aquest primer nivell, aquesta balconada, que pràcticament ja la tenim enllestida per tota aquesta zona. Així que ja queda menys. Realment, mirant vídeos anteriors, veiem com hi ha una diferència més que notable en totes les variacions dia rere dia i setmana rere setmana. Així que vinga, va, som-hi cap a aquella part del lateral. Ara estem passant pel que era l'accés número 20. Aquest és el que deien que l'han habilitat com a entrada i sortida de camions. És possible que sigui veritat, però mireu la mossegada de terreny que li han fet als accessos. O sigui, tota aquesta mossegada probablement perquè no feien la corba per poder girar, i aquí igual. Bona mossegada on tenen totes aquestes pedres, tots aquests maons, i aquests tubs d'aquí de poc se'ls emporten. Ja us dic, això serà per entrar per aquesta zona d'aquí, aquest accés cap a la part de l'estadi. Així que vinga, va, anem continuant cap al lateral. I ara sí, ja estem per aquí, estem per la part del lateral, on veiem tota la feina que han anat fent aquests dies, espectacular, sobretot per aquella part, la part del gol nord. Tota la zona estan retirant el material. A veure si podem fer-li una mica de zoom. Tota aquesta zona, on veiem que allà també tenien un accés, l'han anat retirant, han anat traient tota la terra i veiem com per la part del cantó de l'estadi estan fent les operacions necessàries per començar a col·locar el formigó de neteja, i és molt impressionant veure l'estructura també des d'aquesta banda, estructura que encara s'ha de cobrir tota aquesta zona. Suposo que ha de pujar aquesta planta menys 1, que estan fent per la zona on passarem a veure ara. Tots aquests pilars que ja estan preparats per aquí, i també aquí veiem la part de la planta on cada dia la tenim ja més completa, més amunt, on estan realitzant aquestes operacions. Veiem des de l'altra banda i ara des d'aquesta part, des de la part més de lateral, amb gol nord. Així que molt xulo. A veure si des d'aquí també es pot veure la feina. Doncs com no es veia res, ens hem comprat un pal llarg i des d'aquí sí que ja veiem aquesta cullera bivalva. Aquí la tenim a terra, veiem un dels treballadors que estava sortint per la dreta,
tenim aquesta cullera que no acostumem a veure de tan a prop, sobretot per aquesta zona. Ja us dic, ens hem comprat un pal llarg i aquí també veiem com el foradet, just de l'altra banda de les valles, per on va passant la cullera, on va foradant i on haurem de fer aquest mur guia per aquesta part, justament aquí. Així que veiem com també estan treballant aquesta part, com van avançant, i ara amb aquest magnífic pal llarg que ens hem comprat per poder fer aquests vídeos i tenir aquesta vista, des de certs punts podrem seguir millor els avenços en determinats moments. Bueno, avui que tenim això una mica més tranquil·let, també podem veure tot el nivell de ferralla que tenen per aquesta zona, per la zona de la masia. Aquí, com comentàvem, tenen acumulat molt del material, molt d'aquestes parts de ferralla que després utilitzen, com feien aquest matí, per construir les armadures que ara anirem a veure. Com aquestes, teleportats aquí, veiem les armadures d'aquesta zona on van fent aquestes estructures amb ferralles més grans, vares més petites de metall corrugat, per exemple, com les que tenim aquí baix. Veiem que probablement siguin... Jo crec que, per exemple, que està marcada amb marques, deuen fer un diàmetre de... Jo crec que és de 40 mil·límetres, segur. I realment és un diàmetre molt gran. O sigui, que estem utilitzant de les coses més totxes per fer el Camp Nou. I arribem aquí a les trinxeres i ja veiem tota aquesta zona on hi havia panells d'encofrat aquests dies. Han anat col·locant ferralla. És una barbaritat l'avenç. Fa unes 2 setmanes estan col·locant aquests panells i ara ja veiem com han començat ja a col·locar la ferralla i això vol dir que probablement en pocs dies la tinguin tot enllestida i comencin a formigonar. També falta perquè comencin a donar-li canya per aquesta zona amb tota la part d'aquesta visera, aquesta balconada del primer nivell de l'anell VIP, que veiem per aquí que encara brilla per la seva ausència. I també tenim per aquesta zona, com l'altre dia estaven treballant els obrers per pràcticament col·locar el formigó de neteja i fent aquests forats, ja veiem tota aquesta zona com ha avançat. Una passada, aquí tenim aquesta ferralla preparada i aquests panells també col·locats, cada dia estan creixent més. Abans hem vist que per aquí l'interior, per exemple, veiem aquí a l'interior, allà al fons, un d'aquests sotaponts on col·loquem els panells d'encofrat i a sobre la ferralla. Tot l'interior d'aquesta zona està folrada d'aquest material per anar-lo traient i anar col·locant-lo, anar fent el muntatge al voltant, aquesta zona del pàrquing, al voltant d'aquests pilars que tenim aquí esperant per ser coberts per tota l'estructura. Podríem dir que aquesta zona d'aquí és la que va més lenta, perquè veiem que pràcticament encara estan fent forats, també perquè era l'accés. Òbviament, si és l'accés per on va entrant tot el material, on van ficant totes aquestes grues, totes aquestes bombes de formigó, òbviament, per aquí hem d'anar més a poc. I també tenim tota aquesta zona on tenim pales excavadores, on a poc van retirant també aquest material, tota aquesta terra, per anar fent créixer l'estructura. I aquí també veiem els murs pantalla, aquests murs que serveixen perquè tota la terra que tenim a l'altra banda, per molt que acabem avall, no ens vingui a sobre i destruïm la part de la carretera, la part que colinda amb el carrer i la masia i tot el més. Si no féssim aquest mur pantalla, probablement la masia cauria dins del camp. Així que veiem com el van rehabilitant, com el van fent créixer per les zones on necessitem més material, més mur pantalla. I aquí tenim també la cotxera Vivalba, que l'hem vist des de l'altra banda. Mira que maca! Així que, ara sí, amb una ràpida panoràmica més, ens anem tirant cap a veure des de dalt del turonet i fer el travelling a veure què ens trobem per la part de tribuna. Ja estem arribant per la zona de tribuna. Ja podem veure tota aquesta zona d'aquí, tota aquesta zona que ha anat creixent a poc. Aquí, per la part de la botiga, veiem que estan construint ja també una d'aquestes estructures, probablement per col·locar-li a sobre. És una estructura que no havíem vist gaire fins ara, però probablement és per posar-li els sotaponts a sobre, posar-li ferralla i formigona. O
sigui, al final aquí les operacions van ser les mateixes, però a diferents bandes. També aquí tenim aquesta entrada del pàrquing, que cada cop també va creixent més aquesta part inferior. Veiem que està plena de ferralla, ja tenim ganes de veure la formigonada. I també aquí, aquesta zona, a l'accés per la part de tribuna, com van acumulant material, com van deixant fins i tot aquí aquestes bigues que pesen una morterada. Això vol dir que ja ha crescut bastant, que els fonaments estan correctament col·locats. I bueno, poquet a poquet va creixent. I també aquesta zona d'aquí ja pràcticament la tenim folrada de panells d'encofrat. Ara intentarem fer el traveling ràpid, abans de que ens atropellin els cotxes. I ho veurem més de prop, així que vinga, som-hi, que ja hi ha gana també. Vinga, som-hi, ja estem aquí a la banda del traveling, veiem els panells d'encofrat, aquests panells d'encofrat que estan al voltant d'aquesta supergrua. A poc ja veiem tota aquesta cosa com va creixent bastant per tota aquesta zona. És bastant espectacular. I aquí aquesta entrada és molt xula. Realment hem vist com creixia tot aquest caminet. A veure si avui ens podem quedar des de la porta ensenyant una mica més totes aquestes estructures, tot el que podem veure des d'aquesta zona. Com veiem des d'aquí, per on tenen l'accés als camions, per on entren de moment cap a aquesta part inferior. No sabem si per aquí hi haurà alguna entrada, també per anar al pàrquing, o de moment no només la tenen d'accés. Però bueno, avui per la nostra seguretat hem hagut d'anar una mica més ràpid, perquè veníem d'aquests busos turístics que no venen a fer res per aquí, però bueno. Aquí tenim aquesta visió i ara sí que anem a passar per tribuna i cap al córner de tribuna amb gol sud. I des de dins del mirador, ara sí podem fer una repassada a tota aquesta zona, la zona on podrem accedir a la part de tribuna. I veiem, encara és molt xulo poder veure totes aquestes capes, aquests pisos inferiors, on queda molt poquet, que se'ns taparà tot, i des d'aquí també podem observar a l'interior com estan fent aquella doble secció, aquells panells d'encofrat i ferralla que tenen allà per crear aquest pis una mica més amunt, on hi haurà tantes tendes i cosetes. I des d'aquí podem veure tota aquesta zona que teníem abans de panells d'encofrat. Ja han començat a col·locar armadures, aquestes armadures, per exemple, que estaven construint aquella part per la zona de la masia, exacte. I ara sí que també és una passada veure aquesta capa, que una cop acabem del mirador anirem cap a fora i podrem veure més. És molt xulo, ja queda molt poquet per tenir tot cobert. Ara sí, arribats a aquesta zona de tribuna, després de passar per l'interior, aquí des d'aquí sí que veiem tota aquesta estructura que comentàvem, que ha tingut una crescuda espectacular. És molt fort. Com va creixent, ja queda poquet, perquè jo crec que potser en un mes això arriba fins aquí. Així que ja anirem veient com va creixent tota aquesta part. I poqueta coseta més, perquè ara anem al traveling de la part del gol sud, perquè és tard i vol ploure en sèrio. Així que vinga, va, som-hi! Es nota que és cap de setmana perquè s'han perdut i estan mesurant alcantarilles, tu. Ja no saben què fer. I comencem el traveling per aquesta zona. Està tancada aquesta porta que acostuma a estar normalment oberta mentre treballen. Aquí podem veure tota aquesta zona on tenim aquests ferrots sortint de la terra, panells d'encofrat, tota classe de operacions que van realitzant per aquí. Anem veient aquests murets que ja els tenen acabats. Veiem que abans teníem panells d'encofrat i ja tenen aquestes dues parts fetes. Probablement allà vagin unes escales mecàniques, que ens pujaran fins la part de dalt, fins aquesta part d'aquesta anella central que dona la volta de l'estadi i que podrem passejar probablement fins i tot quan estigui obert en dies que no sigui de partit. Així que comencem el traveling a poc i anem veient aquests contenidors, típics contenidors de reciclatge que tenen per anar tirant merdes, aquests caminets i aquestes estructures que ja tenen fetes. És xulo veure també com tota aquesta zona la comencen a cobrir aquests panells d'encofrat
i veiem, encara van mantenint aquí peces, ferralles encara que han de col·locar, i com comencen a rodejar aquesta part de la supergrua. Aquesta part que, com comentàvem en altres vídeos, tenim ganes de resoldre com queda, si queda un forat, si aquesta peça on està col·locada la part de la base quedarà allà per sempre, perquè òbviament sempre que hagin de fer algun tipus de manteniment gran o algun altre tipus de moguda, igual convé deixar posada aquestes bases per poder remuntar un altre cop la grua en cas de necessitar-ho. Avui sí que no tenim gaires obrers per aquí, sí que podem ficar una mica el mòbil més endins, tota aquesta zona, com tenen apuntalada tots aquests sotaponts, i a poc allà encara en tenen uns quants per començar-los a muntar, i aquesta zona d'aquí ja queda encara per cobrir. Veiem encara com tenim pilars a dalt, aquests vermells sense armar. Tenim aquests pilars també aquí esperant perquè els cobreixin amb aquests panells d'encofrat i comencin també a tapar tota aquesta zona. I ja serà una altra coseta, quan comencin a tapar ja no tindrem tan fàcil l'accés. Aquí tenim també com tenen apuntalat aquests panells d'encofrat del pilar. I ja ara sí, a poc ens anem acostant a la zona del córner, com aquí tenen aquesta part de bigues emmagatzemades, probablement bigues que formin part de la balconada que dona la volta a l'estadi. I ara aquí ja tenim les bigues encofrades, tenen també ja preparades armadures per anar col·locant altres que s'hagin d'encofrar i anar fent créixer l'estructura. I a poc anem avançant cap a aquest córner, cap a aquesta baixada. Tenim aquí aquest desnivell que ara veurem. Tota aquesta zona han fet créixer la superfície dels panells d'encofrat. Ja segur que en unes setmanetes les tenim plenes de ferralla i formigonades. I aquí sí que veiem aparèixer aquests pilars, aquests panells d'encofrat. Veiem aquí com es veu el desnivell amb aquesta baixadeta. I amb això acabem. Moltíssimes gràcies per mirar el vídeo, moltíssimes gràcies per arribar fins aquí. A veure si aquesta setmaneta puc donar més contingut. I com sempre, dona el like, subscriu-te i estima molts els teus. Surt aquest cap de setmana encara que plogui i gaudeix. Vinga, petons, adeu!